pla d'estudis del grau en Enginyeria Civil i del grau en Enginyeria d'Obres Públiques té 6 crèdits de reconeixement d'activitats universitàries. Fins ara l'escola, per adquirir aquests crèdits, promovia i continua promovent la realització de cursos o l'organització de cursos, de seminaris, i des del curs 2016-17 s'ha començat a organitzar també uns tallers col·laboratius per tal que els estudiants es posin en contacte amb el territori, coneguin els agents que intervenen en allà i vegin problemàtiques reals per tal de posar en pràctica els coneixements adquirits durant el grau. L'objectiu d'aquest taller és l'apropament al món local i a problemes reals i, per tant, es treballa al voltant d'un estudi de cas. El primer any la proposta va venir del propi territori, va ser una comunitat de veïns d'Empúria Brava que van venir a l'escola a demanar-nos solucions a problemes que ells tenien. La qualitat de l'aigua, de la gestió del port. Es porta els estudiants en aquest estudi de cas on se'ls plantegen problemes que ells mateixos poden anar valorant. Després es fan activitats més a dintre l'aula, en format taller, i a partir d'aquí s'elabora les solucions. Ells mateixos van al territori a presentar-les i a defensar-les davant d'aquests possibles clients. El primer any va ser a Empúria Brava i aquest darrer curs es va fer al Vendrell, on es tractaven altres problemàtiques més de mobilitat, ordenació d'espais litorals o de gestió d'aigües pluvials. Hi ha dos tipus de resultats. Un primer resultat, que és el resultat pràctic, el que els estudiants presenten com a proposta de solució als problemes que des de l'Ajuntament o des de l'associació de propietaris es plantegen. A part d'aquest resultat, que és el resultat palpable pels estudiants, hi ha un altre tipus de resultats, que és el resultat pedagògic del taller, el resultat docent, d'aquesta innovació docent. Aquí, potser el que han valorat més els propis estudiants és poder realitzar la visita tècnica en l'Ajuntament i poder tenir l'escalf i l'explicació dels propis tècnics de l'Ajuntament. Més enllà d'això, també el suport que han tingut d'altres professionals i una mica les portes que s'han pogut obrir des de l'escola i cap a l'exterior amb aquesta doble finalitat, d'anar a veure professionals i poder veure com funciona una administració local, en aquest cas un ajuntament, i tota la seva complexitat. Per futures edicions d'aquest taller, el que estem pensant és fer un taller multidisciplinar on els estudiants de l'Escola de Camins col·laborin amb estudiants d'altres escoles, com per exemple estudiants d'arquitectura, que és el que es trobaran en el seu futur professional. Des de l'escola creiem que l'experiència dels tallers col·laboratius és una experiència molt enriquidora pels estudiants, ja que veuen un problema real abans d'haver acabat el grau i els hi permet, per una banda, motivar-se i, per una altra banda, posar en pràctica coneixements teòrics que han vist durant els seus estudis.